Doncs, saps què? Saps què? Sí, sí. M'ha tornat a passar. M'ha tornat a passar per tercer puto cop, saps? Sí. Jo, el dia anterior em preparo el meu puto tàper de puta mare, collonut, uns macarrons amb carbassó, amb formatge, amb ceba, amb all, amb ou, fins i tot. Diu, hòstia, és que em va quedar molt bé, em va quedar de puta, em va quedar collonut, coi! I això, arribo a l'oficina, el foto a la nevera, no?, de l'oficina, no? Vaig fent jo la meva feina, diguem-ne, i arriba l'hora de dinar, vaig allà, obro la nevera, no hi és. Dic, espera, tanco, torno a obrir, que no sigui que jo no ho he vist bé, faig un refresh, faig un reset, no?, que potser no s'ha actualitzat això. No, de tot merdetes, menys lo meu, saps? És que allà no hi ha mai res de bo, de fet. Només hi ha el meu tàper. El meu tàper és l'únic bo que hi ha allà. Hi ha una ampolla de vida, no sé què cony. Hi ha un puto granini de fa mes i mig allà obert, que no sé, deu haver-hi cucs a dins. Hi ha un propi ecosistema allà dins. I no hi ha tàper. Dic, molt bé, vinga, ja m'han fotut el dinar a l'aire, molt bé. No, jo tinc pressa, jo haig de marxar, saps? Amb la panxa buida, molt bé. No, i clar, jo no puc sortir allà i dir a veure qui m'ha agafat el meu tàper. No, perquè em fan quedar com un idiota. L'idiota me fa quedar com un idiota a mi. Dic, hòstia, molt bé. No, és que m'ha fot molt això, tio. No, és que és el tercer cop. En 3 mesos, saps? I no pot ser això. No, mira, saps què? Vaig a fotre'm un cagarro i no tiraré la cadena. No, jo això ho deixo aquí com un regal, no? Un cagarret, pim, pam. Ja està. No, és que, no, home, hòstia, no pot ser això. I, bueno, doncs, això, foto el cagarro. I dic, hòstia, doncs aquí hi ha molt de paper de vàter, no? Doncs mira, me n'emportaré una mica. No, cony, és que a part en tenen molt. Però que gastin els diners en altres coses, que tampoc cal tant paper. Mira, me n'emporto una mica i així agafo la recompensa, bueno, la coll, el que m'han pres a mi, els hi prenc a ells, no? És l'equivalent. I tu saps el que m'estalvio jo amb paper de vàter? Si vaig agafant d'aquí... No, hòstia, no, és que va parir. Llavors ens queixem, sí. No, home, però és que no pot ser això, home, que els ho han mirat tots, vinga, ja, hòstia.